Benvinguts a l'Institut Pere Boïl. Està situat a Manises, província de València, Espanya. Aquest institut té una gran varietat de projectes cada any. L'edifici està dividit en dues parts, una d'educació secundària i l'altra de batxillerat i formació professional. A l'entrada al hall trobem la recepció i les impressores. Està dividit en dos corredors. A una part se troba la sala de professors, el despatx de direcció, secretaria i la biblioteca. I en l'altra trobem els departaments, les aules de batxillerat i el saló d'actes. En la primera planta, a un costat, estan les aules d'educació secundària, el laboratori i el departament i les aules d'idiomes. Al final del corredor se troba el departament i les aules de música i ciències de la naturalesa. A l'altre costat estan les aules de grau mitjà i superior d'administració i comerç internacional. També estan el departament de formació professional. En la segona planta, a un costat, se troben diverses aules d'educació secundària, els departaments de geografia i castellà. Al final del corredor s'accedeix a les aules de plàstica i informàtica i també al departament de matemàtiques. En l'altre costat estan les aules de grau mitjà, formació professional, telecomunicacions i qualificacions professionals d'electrònica. En l'altra part de l'edifici està la cafeteria, el gimnàs i les canxes de bàsquet i futbol. El nostre institut realitza múltiples activitats extraescolars, com per exemple presentacions musicals en Nadal, fi de curs, organitzades per el Departament de Música amb els alumnes col·laboren. Tallers de ràdio organitzats per el Departament de Castellà. Euroescola, organitzat per el Departament d'Art, per estudiants de batxillerat. Diverses activitats finançades per projectes Erasmus. Un bon nombre dels nostres alumnes fa les següents pràctiques en països europeus. També cooperen en altres escoles d'Europa de diferents projectes.